vaig començar a participar amb la Patum era la Patum infantil, que la feia el Rafart, i el meu avi són els que ens en van cuidar més, vull dir que tenia el meu avi que era com un mànager, que ell em portava tot arreu. Llavors ens vam fer-ho i ho fèiem allà dalt al carrer La Pinceria, era petit, potser tenia 6 anys o així. Després ja ens vam traslladar, després vam fer els trucs i cavallets al Peracamps, al Patronat, i allà entrenàvem a saltar i així. Jo, el primer salt de trucs i cavallets de la Patum petita el vaig fer jo i ballàvem el cavallet negre. I després de la Patum petita vaig fer 2 anys els nanos nous, perquè allà no hi havia els altres, i després l'àguila 2 anys. Després d'acabat de l'àguila vaig fer 2 anys d'entrenador de l'àguila. Van fer que entrenés l'àguila. Després, potser era l'any 64, que vaig començar a fer la Patum, els plens. I els plens els vaig començar a fer l'any 64. Els vaig fer d'acord que el meu avi se'n cuidava, esclar, ja us ho he dit. Vull dir, i ell es va cuidar de tot. Tot i així, abans no hi havia tanta gent per saltar els plens. Vull dir que quasi, quan demanaven un salt de plens, t'ho agraïen, perquè omplies, encara que molta gent es cregués que no és com ara, el sentit. Llavors, els anava bé. Així. Me'n recordo jo que era un dijous de Corpus, i això és el que m'ha quedat més gravat a la meva vida. I estàvem dinant, el meu avi, la meva àvia i jo, menjàvem sopa de galets. I sé que la meva àvia, que jo li vaig dir, bueno, salto avui i així, i la meva àvia deia, ets que ets molt jovenet, Josep, no sé què. Dic, àvia, jo em ve que em cor, dic, ara, si ho veieu que no, que l'avi ho digui. I el meu avi li anava dient, Benet, digue-li al nano que no salti, que aquí, que allà. I quan ja va acabar al cap d'un rato, ja estava nerviós el meu iaio, va parar de menjar i em mira la cara i em diu, Josep, si em fots una bufetada em faràs menys mal que si no saltes la Patum. Jo llavors en tenia 14 i pico, i he saltat 4 salts, fins a l'any 91. Després ja ha vingut el meu fill i hem saltat 2 cada un. 2. Menys l'últim any, que va ser l'any passat, que amb els vestidors, com me'n faltaven 3, ja abans anava rebaixant d'1, havia saltat 1, 2, llavors els hi vaig demanar si per favor podia fer els 3. Bueno, feia els 2 que em tocaven, més un altre que em van donar ells, per poder fer el tercer salt i arribar a 200 salts, que és el que he saltat jo, 200 salts de plens. Tots els anys he estat a la plaça, menys un dijous de Corpus. Un dijous de Corpus de fa 6 o 7 anys, més, 7 o 8, no vaig poder estar-hi. Però tots els altres, la Patum, des de petit, que l'he ballat a baix als plens, he pujat un rato dalt a la plaça, el que sigui, però tota la vida he estat dijous i diumenges, he estat a baix. I sé que vull dir que jo de vegades sabia que tenia que anar a treballar el divendres o alguna cosa, i acabat els plens, me'n anava al cotxe, però engegava el cotxe i és que sentia encara els tirabols, tenia que tancar el cotxe amb clau i tornar als tirabols, no podia marxar. I el perill que hi ha és tenir un bon acompanyant també, l'influeix molt, vull dir que hi ha gent que... Però jo crec que avui dia costa més trobar acompanyants que volgués saltar de ple. Però vull dir, ara l'últim que he tingut ja és el meu fill, el gran, i aquest, d'acompanyant, ja em porta 84 salts que m'ha acompanyat. 84 ell. I de ple n'ha saltat uns 30 i pico. No ho sé, mentre pugui saltar, intentaré saltar. Això sí que ho dic. Ja no salto, si puc fer un salt, un salt, no sé. Vull dir, més aviat el que faig patir són els de casa la meva senyora i totes aquestes coses, perquè, esclar, un es va fent gran, ja no tens els recursos de quan ets jove. És un canvi una mica més difícil. Però sí, el que m'agradaria és tornar a arribar a la coronació de la Mare de Déu, però esclar, ja en tindré 91 allà, ja no puc arribar-hi, crec jo, saltant. Però vull dir, he saltat 3 cops amb la coronació de la Mare de Déu de Queralt, el 66, el 91 i ara el 16, vull dir que amb 3 coronacions he saltat, vull dir. Però bueno, tampoc no és una cosa, ni em donava fer els 200 salts, tampoc em donava, perquè tampoc veia que acabés. També veia que aniria seguint. Però mira, quan va saltar l'últim any, com vaig veure que me'n quedava un, per això vaig demanar el tercer, per veure si podia arribar a la fita aquesta de 200. Però sempre pensava que passaria, vull dir que no era arribar a aquest tope, vull dir, per mi no era un tope, vull dir, arribar a una quantitat i plegar, no. Per mi era poder abans d'acabar, que quan hi hagi el meu fill, perquè el meu iaia sempre em deia que tenia que fer la Patum. Em deia, no pots deixar de fer la Patum mai. Bueno, doncs la farem. Però dic, quan podré plegar? Quan tingui un fill que salti? Ell em va dir, bueno, quan tinguis un fill que salti, sí, dic, perquè vostè no salta, salto jo ara. Però bueno, després, per una sèrie de circumstàncies, he anat saltant jo. Vull dir que dintre de tot he anat saltant jo i ho sento, i vull dir, allà als plens em coneixen, i vull dir que
poder faig amb la jovent i amb les noies i tot, ja em diuen on va aquest avi, no ho sé. Però jo ho sento tant a dintre que em costa molt plegar. Però poder sí que ja estic acabant, ja vull dir que no ho sé. No és que tingui que fer cap fita ni res, ni tenia que fer els 200 ni res. El que és més interessant és poder saltar cada any. Això és el que em dona. Fa 59 anys que salto, et sembla, o 56 que salto, de plens, menys aquest any veus, ja he passat un any que no he saltat, ja el tinc carregat al coll. Dintre de tota la plaça hi ha molta seguretat, hi ha les bengales, hi ha una sèrie de factors, i generalment algun cau o alguna cosa, però de seguida s'ha arreglat i de seguida. Això vol dir que les medides van molt bé. Aquests 200 salts que he fet de plens, tinc que agrair-ho a molta gent, no a mi ni res. Aquí darrere hi ha molta gent que m'ha ajudat. Hi ha famílies i tot, que m'han ajudat per tenir salts de plens, molta gent. Els acompanyants, també, tots els acompanyants que he tingut, 1, 2, 3, 4, tots m'ho han fet molt bé. El que no ho ha fet més és el meu fill, que és el més veterano, el meu cunyat també m'hi ha saltat molt, i després agrair a tothom, a la comparseria de baix dels plens, agrair-los a tots. Tots són excel·lents persones, tant els que ens donen els plens com els que ens vesteixen, com tots. No hi he trobat mai cap pega, bona amistat, i amb alguns he tingut més contacte que amb altres, he tingut més contacte amb el Tor mateix, érem molt amics, que ja no hi és. Sabíem saltar 20, però vull dir, el primer salt sempre se'n saltava menys que el segon. No sé si és que el segon salt de plens es feien caretes que havien sobrat o no, perquè em muntaven, però no hi havia tanta gent com hi ha ara una bogeria per saltar, llavors no hi havia tanta bogeria per saltar, érem uns quants i saltàvem, però vull dir que dintre de tot saltàvem, poder eren 25, 28, no ho sé, no passàvem de la trentena ni molt menys, vull dir, 20, 25, i era colla, vull dir que no... Ara em veus tants i tanta gent que queda esperat, però llavors hi havia colla, vull dir que jo tampoc no ho veia diferent. Si ens tornem a l'any que vaig començar a saltar jo, vestíem els plens fins, em sembla que va ser fins al 77 o així, a baix on hi ha l'oficina de turisme, hi havia el museu, hi havia un juzgat allà, i hi havia el jutge que s'emprenyava una mica perquè féssim tot allò, aquell follon, però això és a part, són coses que passaven i ja està. Però vull dir que ens vestien allà dintre. Llavors, generalment, sortíem per allà, o pujàvem les escales, que eren unes escales que pugen a dalt, on es guarden els gegants de vegades, i llavors sortíem a la plaça per allà. De baixada, quasi sempre baixàvem per l'Ajuntament, escales avall. Sortíem, i el que hi havia, quan veus ara que un ple es té que engegar, abans els plens ens agenollàvem a terra. Ens agenollàvem a terra i ens encenien a terra, agenollats, la cua i el cap. Primer t'encenien els de l'escap, et feien aixecar i llavors t'encenien els de la cua. Però vull dir, agenollats a terra a la plaça. Esclar, vull dir que ara veus que saltes un salt de ple i pots fer un recorregut de 50 o 60 metres, tirant llarg. Abans podies arribar a donar 4 voltes a la plaça. Però vull dir, sense córrer, perquè els plens no tens que córrer, tens que saltar, ja ho dius, saltar els plens. La gent que corre els plens, malament. Ara és impossible, vull dir que ara ni cal ni fer-ho, però abans tampoc, vull dir que es veuen les fotos de vegades com salten pum, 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 i donar voltes, de tant en tant, abans no en donàvem tantes, ara és un continu donar voltes, ara no correm, ara voltem. Més aviat pel fum i tot això, perquè ens entra i, esclar, per estar una mica airejats. Ara vull dir, engegar els fuets de la cua ja costa un disbarat. No és que els puguis engegar, és que costa. Però és que tota la gent la tens allà, vull dir que no pots ni moure. Engegues i quan donen la senyal, els del cap, entre un i l'altre, pots mirar d'engegar, vull dir que abans s'engegava més bé, perquè la gent també fumava, portava el cigarro. Ara, de vegades, com van amb el metxero i van de tot, no s'engega. Si el teu acompanyant va una mica despistat, no t'encén, vull dir que ja pots anar a un costat d'un altre, i un cop s'ha engegat un, la gent es comença a moure i llavors fer-ho difícil. Ja ve que quasi és millor engegar quasi els de la cua de seguida, perquè ja saps que no podràs engegar-los, que no els del cap, quasi és al revés. Abans fèiem primer, abans ho fèiem a la cua agenollats, els cap quan estàvem agenollats, i després quan ens aixecàvem ens ensenyaven les agulles. Compte que llavors saltava fins jo amb unes sabates que tenies diferents,
vull dir que eren sabates més aviat normal, que ara seria impossible saltar amb allò, vull dir que seria una cosa horrorosa. Ara tens que saltar amb botes i saltar. Esclar, dintre de tot tens que mirar de saltar, un ple té que saltar bastant, vull dir que no pots quedar parat mai, perquè el foc et pot cremar. El que va bé quan salta la gent és que el que hi fa el no saber les coses et fa ser valent. Després, quan portes anys i has vist coses i que t'han passat coses, te'n dones compte dels perills que hi poden haver. Cap a l'any 77, quan va entrar a la democràcia, va venir el Carreras, i així em sembla que va ser ell que ens va fer traslladar a la Ribera, que és com estem molt millor. Abans allà érem pocs però pilotonats encara. I els plens, dintre de tot, el que dius, també et dic de cremants, també anàvem més mal vestits interiorment. Després també pot ser que abans també érem tot de Vidalba, no hi havia... Ara ho posen barrejat, els qui ens ho fan molt ben fet, sempre ho han fet molt ben fet, vull dir que no és que n'hi hagin de millors i pitjors, potser ara tenen més avantatges, però els vestidors, la comparseria estan molt ben organitzats, que després, quan hi va haver un temps que ens vam fer les caretes, perquè hi va haver un temps que, no sé si als anys 90 o així, si eren molts, i llavors ens fèiem, vam comprar caretes i trajes, ja havia tingut, però les caretes ens les feia, la compràvem i llavors el dimecres o el dissabte les portàvem, ens les guarnien i després, quan portàvem el nom, saltàvem el dia amb la nostra careta. També abans, no sé si eren perquè eren pocs, però notaves tots els petardos del cap i no sé si és que no anàvem tan lligats, de la cua i del cap els notàvem, els 9 els podies comptar, sabies dir-li molt del costat, s'ha acabat, perquè ell t'acompanyava i de vegades no mirava, s'ha acabat, li donaves un cop i s'ha acabat. I sí, deia, bom, i el treies. Els fuets de la cua, generalment, ara, si els vols aguantar per tot el salt, quasi el tens que estar aguantant tu amb una mà, perquè si no se't desfan, perquè la gent empeita tant que s'apretonen i molts ni salten. Home, com a saltador expert li demanaria que, per favor, el qui vol saltar, que primer es fiqui en un salt sense ser ple ni res, ni acompanyat, i que segueixi amb un ple. I que vegi el que li passa, el que no li passa, i almenys que vegi. Ja crec que tot això ho devran fer, vull dir que ara em sembla que els hi donen com un curset o alguna cosa, no sé com va, perquè esclar, jo vaig veure que el primer any que es van donar plens, hi havia alguns que després venien a saltar i no portaven ni acompanyant, i demanaven un acompanyant, que és el que hi ha dificultat. Jo crec que hi ha més dificultat a trobar acompanyant que no pas que et donin el salt. Vull dir, quasi els acompanyants són més difícils de trobar i així, perquè jo ho he vist de vegades allà, fins jo si ha volgut canviar alguna cosa amb el fill, o algun problema que volíem saltar junts o alguna cosa, el problema ha sigut l'acompanyant sempre. Però vull dir, el que et deia jo, que la recomanació per qui sigui, li diria aquesta, primerament, que mirés de saltar un dia i vagi darrere un ple. Li fa ruedo, si és molt important fer ruedo. Si tota la gent, els plens saltem, gràcies a Déu, avui dia, per la gent que hi entén, els berguedans que hi entenen, i que ens estan fent ruedo, perquè si no ens podríem moure. Hi ha uns berguedans que se'ns posen a darrere en molts plens i es miren de fer curassa com fan els gegants i com fan perquè puguin voltar, però avui dia és molt fort el recorregut, però és el tros que pots donar voltes per no ofegar-te. Però vull dir que jo li diria que ho veiés, que veiés això i que vegi. Llavors, que tingui un acompanyant que hi entengui. I llavors, si ella veu qualsevol cosa, es poden fer molts signes amb els braços, donant-li un cop amb un puesto o alguna cosa, dient-li, ojo, que m'estic ofegant o estic espantada o alguna cosa, vull dir que l'acompanyant, perquè l'acompanyant pobre té molta feina, Ser acompanyant dona una feina horrorosa. Jo n'he fet, a més dels 200 salts de plens que he fet, n'he fet 9 d'acompanyant. I els 9 els he passat més magre que els 200. Fa riure, però és la veritat, perquè tens que estar molt pendent d'un ple. Si ets un bon acompanyant, tens que estar molt pendent del ple. Mirar-li, acompanyar-lo, donar-li les voltes, mirar-los del costat, dir-li, deixeu puesto, bum, fer-li voltar, que li passi aire, sobretot que li passi aire, que no es quedi així. Per això, de vegades, quan paren els plens, hi ha una cosa que un ple no es pot quedar mai parat. L'acompanyant el té que fer voltar, almenys que volti, que s'espansi el fum i que la cua també, que no li vagi caient, perquè és un perill, per les cames, això, si els fuets de darrere, és un perill. Per això et dic, però llavors és acompanyar-lo i l'acompanyant fa molt. Que sàpiga voltar. Ja no es té que quan està parada la patum es para, hi ha les bengales i tothom ho entenem. N'ha caigut algun, jo de vegades me n'ha caigut una davant i he fet ruedo jo perquè es pogués aixecar. Sempre ha passat més aviat el tros més perillós és allà al Ros, allà al Tabal. Bueno, ja sabem puesto que és perillós, però bueno, allà pot ser que patinis. Sobretot que l'acompanyant
si pot aconseguir-ne un que ja n'hagi acompanyat 4 o 5 cops, ja molt millor, perquè dintre de tot, això se n'aprèn saltant. De canvis n'hi ha hagut, com a tot arreu. És que, esclar, és una festa com totes, que va canviant els anys i es va adaptant el que diu la ciutat de Berga. Esclar, hi ha uns canvis que es tenen que fer de vegades perquè ja no es pot impossible. Home, el canvi important que hi va haver era la festa de Corpus. Corpus es fa per Corpus. És una festa religiosa. Ve de l'Església. Clar, no la podem fer per Sant Antoni ni el mes d'agost. Vull dir, hem de fer el Corpus perquè és l'octava de Corpus i ho diu ben clar. Venim d'entrada a l'Església. Tot això ja s'ha anat perdent. Vull dir, vam perdre també la professor, vull dir que és normal, vull dir que hi ha coses que dius, bueno, la professora era molt maca, vull dir, havia participat, els carrers els posaven en ramats, feien una cosa, doncs encara hi ha fotos i de tot, i anava a la Patum, doncs, uns determinats i tot això. I de vegades hem parlat amb patumaires de veritat i molts també els hi ha sabut greu. Així. Però bueno, s'ha canviat i s'ha adaptant. Vull dir, hem perdut arrels. Ja ens quedem reduïts els passacalles, els carrers, però perdem unes arrels que les teníem. Ara queda l'ofici, però bueno, és que hi ha hagut un problema també que tampoc de capellans i frares ja quasi no n'hi ha. Vull dir que ara poder aquí veure que veiem i més que del rector. Abans n'hi havia molts, vull dir que ara ja, esclar, fer professors ja no... Esclar, ells tampoc deien això més aviat és folclòric que no religiós. Però esclar, vull dir que hem deixat la part d'allà, les rels d'allà on sortim, la Patum. La Patum doncs, sortíem les Molassa, el Sanà, el Miquel Arcany, aquells que estaven dintre l'Església. Vull dir que dintre de tot hem anat trasladant i hem sortit a fora, després el bisbe ens van treure, bueno, tota una sèrie de factors, però vull dir que anem perdent. I esclar, tenim que veure que la Patum va canviant. La Patum se segueix fent i és molt important perquè és de Berga i són els bergadans que marquen i se sent, vull dir que la festa se segueix i és molt viva, però a més el més important de la festa és que la portem a dintre, la sang, i això és impossible viure-ho, vull dir que ho vivim des de petitets fem les masses, fem de tot, vull dir que tenim la Patum infantil mateix, és una cosa fabulosa, vull dir que no ens arribem a donar compte lo important que és tenir un col·legi que estem ensenyant, els estan ensenyant a ballar, com es té que puntejar, es té que fer coses que necessites un aprenentatge. I amb la Patum petita es fa, després també el de la carrera la Pietat, no voldria dir el de la llar, n'hi ha altres Patums que també. La petita, vull dir, ha sigut, no és per exagerar, perquè hi he estat jo o alguna cosa, però ha sigut una cosa fabulosa i molt ben entrenada. Vull dir que els que ens ho han après, amb bons entrenadors, amb bona gent que val la pena treure's el sombrero i dir, hola, la Patum petita, i em sembla que quan van ser al patrimoni també van quedar parat que tinguéssim una Patum petita i que es pogués fer i allò. Això és el principal. Altre canvi més aviat, hi va haver també posar la música a les masses. Ara fer la Patum no es pot fer cap més que Sant Pere, per mi. Jo crec que la possibilitat més gran que hi hagi dificultats és el dia que es vulgui treure la Patum de la plaça perquè no hi capiguem. Llavors es té que mirar quin sistema fem. Tot i així, avui dia, crec que la seguretat ja t'he dit que és bastant gran i dintre de tot, esclar, ara em dius com saltàvem nosaltres quan jo era jove, amb ara, hi ha molta diferència. Però esclar, comparar una amb l'ara, amb la gent que hi ha, és igual. Però els gegants s'hi troben el mateix problema, no és que ens hi trobem els plens, s'hi troben els gegants i s'hi troben els nanos i els cavallets per fer ruedo. Vull dir que la gent se mescla. Vull dir, a vegades diuen la gent, oh, és que als plens la gent surt, no, la gent ve i entra igual. Vull dir que no sé d'on surten, però en surten. I generalment, sempre el salt més gent que et trobes i més difícil que hi ha, quasi sempre és el primer, el dijous. El primer del dijous. Després segueix el primer del diumenge, el segon del dijous, i l'últim, el que és més fàcil de tots, és el segon del diumenge. Per la gent. El que notes ja a la plaça, per córrer i per veure el que t'has mogut, que no creguis pas que guanyis quantitat, però ja notes. I a més, la gent que es queda allà, el veus amb més esperit patumaire, no sé com dir-te. Home, a mi m'agradaria que la Patum, no ho sé, si a la llarga, home, que es fes a la plaça segur. Que mirar tanta gent a la plaça, poder sí, no ho sé si poder al final, si hi ha tanta gent i els plens no salten, si redueix tot, si redueixen plens i redueix gent, però esclar, qui li dius que no entri i qui no entri? Tothom és un problema molt gran i esclar, la Patum necessita gent de Berga i gent que disfruti. Jo, al futur, la Patum, home, que se segueixi fent a tot, a velocitat. Em sabrà molt greu no ser-hi.
i que dure molts anys la festa a la Patum, i visca la Patum, i visca Berga, i que és el més important que tenim, que ho portem a dintre i que no ho deixem anar mai. Vull dir que portem dintre la sang, és que és impepinable, vull dir, bergadans, la Patum és nostra i tenim que lluitar, és una identitat nostra que és tan gran que, bueno, la tenim que lluitar com sigui. I no crec que s'acabi mai la Patum, Molts poden dir la Patum no està morta, la Patum està superviva. I està amb gent que tenen que lluitar i tenen que fer tantes coses i per això et dius, què serà la Patum de demà? No em fa por, perquè hi ha gent que està lluitant i farà, com vosaltres, i preparar, i mirar solucions, i gent a punt de treballar, que és l'important. Que hi hagi gent dedicada a voler treballar. Que hi haurà pegues? Sempre n'hi ha hagut. No n'hi tinc cap dubte, sempre. Però entre tots, si anem units, trobarem solucions. Visca la Patum i visca Berga. Gràcies per tot.